Per què molts pilots de dron aterram el dron a la mà? És per fer-nos una mica tots xulos, és perquè jugam a veure si poden fer-ho sense tallar-nos un dit. En aquest vídeo t'explicaré per què ho feim i per què crec que és important que tu també aprenguis a fer-ho. És molt possible que alguna vegada hagis vist algú aterrant o enlairant un dron a la mà perquè realment és una tècnica molt habitual. I tot i que d'entrada pot semblar que no sigui l'opció més segura, hi ha ocasions i situacions en què pot ser l'opció més recomanable. Per això en aquest vídeo t'explicaré com fer-ho pas a pas, tant enlairar com aterrar, perquè tu també puguis començar a aplicar-ho. Per cert, i si te quedes fins al final del vídeo, t'explicaré també com fer una parada d'emergència per si mai la necessites. Una d'aquestes situacions on és més recomanable aterrar i enlairar des de la mà podria ser quan, per exemple, tens un espai molt reduït des d'on fer-ho. En el meu cas, per exemple, jo faig moltes gravacions d'aterrats d'edificis on tenc 1 o 2 metres quadrats i, per tant, si volgués enlairar-lo o aterrar-lo a terra, el dron acabaria passant molt a prop de jo i podria generar-me una situació molt més perillosa. Una altra d'aquestes situacions, per exemple, seria si estàs a la muntanya i no tens una superfície plana o si estàs en una zona on hi ha camp, hi ha herbes altes o hi ha sorra que amb el propi vent dels motors podria acabar entrant a dins els motors i fer-los malbé. Per tant, si mai estàs en una d'aquestes situacions, que realment són molt habituals, és important que aprenguis a enlairar i aterrar un dron des de la mà. De fet, per mi és una d'aquelles coses que són imprescindibles quan comences a volar un dron. I és important que aprenguis a fer-ho abans que tinguis aquesta necessitat, perquè puguis practicar en un lloc tranquil, en un lloc espaiós com aquest, que si no surt bé puguis aterrar-lo de manera normal i que no hi hagi cap problema. D'aquesta manera, quan realment ho necessitis, podràs fer-ho sense pressió, sense posar-te nerviós, perquè ja ho tindràs automatitzat. I que no se m'oblidi, recorda subscriure-te al canal per no perdre't els propers vídeos i per ajudar-me també a que aquests vídeos i aquests tutorials arribin a molta més gent i puguem també ajudar-los. Va, començam, pas per pas, com enlairar el dron des de la mà. Les primeres vegades és important que practiquis en un lloc tranquil, en un lloc espaiós, que no tinguis cables, que no tinguis coses a sobre, que no tinguis coses al voltant, perquè puguis practicar de manera tranquil·la i fer-ho sense perill. I si et dic això és perquè no comencis a practicar al costat d'un penya-segat, al costat de la mà, a damunt d'un vaixell. Oh, no! No! El primer que has de fer és agafar el radiocontrol amb la mà esquerra i el dron amb la mà dreta. I si dic això no és aleatori, sinó que com que el botó que hauràs de fer servir està aquí a l'esquerra, et serà més fàcil que si ho fas a mà canviada. Llavors, una vegada estàs així, li dones aquest botó i veus que s'obre una finestra que posa despegue amb aquest botó central. El que hauràs de fer serà, aguantant bé el radiocontrol, mantenir apretat i fins que veus que aquesta línia verda dona tota la volta. Això amb una mà. Amb l'altra mà hauràs d'aguantar el dron d'aquesta manera, que estigui ben horitzontal i que estigui per sobre del cap. Això és perquè si el dron fa una mica de vent o surt una mica inclinat, no te vagi cap a la cara i tinguis una mica de seguretat. Llavors, mentre estàs així, assegurant-te, com te deia, que el dron està ben horitzontal, mantindries el botó del mig apagat i, aguantant fermament el dron amb la mà, veuràs que hi ha un moment que comença a fer força cap amunt i s'acabarà enlairant de manera automàtica sense que tu hagis de fer res. O sigui, amb aquesta mà només apretaré el botó central sense tocar cap d'aquestes dues palanques. Anem a veure, mantenim apretat, veus que engegarà els motors i ara tot sol anirà pujant. I ja està. Una alternativa, si estàs en un lloc que hi ha herbes altes o que hi ha terra o pols, com podria ser aquí, podries fer servir una tela o una motxilla com a pista d'enlairament. Si aconsegueixes posar allà el dron de manera horitzontal, en principi no hauries de tenir gaire problema. En aquest cas, una vegada tens el dron damunt de la motxilla, seria fer un enlairament de manera manual, automàtica, com ja vàrem veure en aquest altre vídeo. Aterrar el dron a la mà és una mica més complicat que enlairar-lo perquè hauràs d'enganar el dron per fer-li creure que la teva mà és un lloc segur on aparcar. Els drons estabilitzats, com aquest DJI Mini, tenen sensors a la part inferior que fan que l'ajudin a aterrar de manera més precisa i que també ens donen la distància a la que està el dron des de terra. Per tant, quan aquests sensors inferiors noten moviment, el dron tendirà de manera automàtica a pujar cap amunt. Per tant, si el dron detecta un moviment a la part inferior quan va aterrar, es considerarà que no és un lloc segur i no te permetrà aterrar. Per tant, el primer que has de fer és cercar un lloc on estiguis estable, on estiguis segur, on puguis fer una passa cap aquí o cap allà i que sàpigues que no trobaràs un entrebanc, que no podràs caure i que, en definitiva, no tindràs cap problema si necessites moure't una mica. El següent que has de fer és acostar el dron cap a tu i baixar-lo en una altura que estigui una mica per sobre del teu cap, més o menys en aquesta altura d'aquí.
Llavors, una vegada tens el dron aquí volant, estiraries aquesta mà, igual que com hem fet abans per enlairar-lo, però la deixaries així totalment plana i horitzontal. De lo que es tracta és que el dron detecti amb els sensors inferiors que hi ha una zona i que aquesta zona és plana i que és estable i és segura i que no s'està movent. I per tant que consideri que és un lloc segur on aterrar. Llavors, una vegada estàs així, t'assegures que la mà està ben a sota del dron, en paral·lel a lo que és el cos del dron, és a dir, que si el dron està mirant cap allà, posaríem la mà cap aquí, si el dron està mirant cap aquí, posaríem la mà cap aquí. Una vegada tens això segur, amb la palanca de l'esquerra començaries a baixar i aguantaries cap a baix fins que el dron detecti que la mà és un lloc segur on baixar, on aterrar, i començaria a baixar de manera automàtica. Si la càmera del dron està mirant cap a algun altre lloc, veuràs que la càmera es posa en horitzontal i començarà a baixar. El següent pas, que és un dels més importants, és que mentre el dron comença a baixar de manera automàtica, tu estaràs amb la mà així, llavors en aquest moment, mentre el dron comença a baixar, canviaràs la mà i l'agafaràs com si fos una pinça pels dos costats, assegurant-te de no ficar massa els dits per evitar que amb les hèlices et puguis fer mal en un dit. Aquesta pinça, que ha de ser ràpida, has d'agafar el dron amb fermesa, però sense moure, sense aixecar el dron, sinó simplement mantenir apretat, i veuràs que mentre tu amb la palanca esquerra segueixes baixant, hi haurà un moment que el dron detectarà que ja ha aterrat i s'acabarà apagant els motors de manera automàtica. I ja està. Per fer-ho bé fa falta només una mica de pràctica, però veuràs que a poc, a mesura que vagis practicant, veuràs que no és tan complicat. Una cosa important és que quan fas aquesta pinça t'asseguris d'agafar-la per un lloc estable del dron. És a dir, que no l'intentis agafar per una pota o per la part de davant o massa endarrere per evitar que el dron comenci a voltar de manera erràtica i pugui acabar-te generant algun cop o alguna ferida. En el cas de l'aterratge sí que no recoman fer-ho damunt d'una motxilla, com hem fet abans amb l'enlairament, perquè realment és complicat aterrar de manera precisa en una superfície tan petita. Si ho fas, al final el dron podria acabar caient i podrien acabar entrant pols o branques en els motors, que al final és el que intentàvem evitar. Bé, i com t'he promès al principi, ara t'explicaré com fer una apagada d'emergència. I potser t'estàs demanant i quan la faràs servir. Per exemple, podria ser-te útil en casos de molt de vent o que tu estiguis sobre una superfície que s'està movent i no puguis fer un aterratge segur a terra, com per exemple si estàs volant des de sobre un vaixell, o si el dron ha vengut i pel que sigui no està responent al teu radiocontrol i no aconsegueixes que faci un aterratge. Per fer l'apagat d'emergència el que farem serà, com la pinça que hem fet abans, agafar-lo pel mateix lloc i donar-li una volta de 180 graus, de manera que el dron quedi totalment al revés. És important que aquest moviment, tant el d'agafar-lo com el de girar-lo, sigui ràpid perquè, com hem vist abans, quan l'intentis agafar, el dron intentarà pujar, per tant, ha de ser un moviment ràpid i, igualment, el gir també ha de ser de manera ràpida per evitar que se t'escapi i que pugui fer-te mal. Una altra opció, encara més d'emergència, seria, si tens el dron aquí i no aconsegueixes cap de les tècniques que hem vist fins ara, seria tirar-li una tovallola, tirar-li una tela de manera com si el volguessis caçar, de manera que el dron s'acabi apagant els motors i l'acabis caçant. Potser no és la millor manera, però si l'altra opció és perdre el dron, benvinguda sigui. Evidentment, aquests són recursos només per fer servir en casos d'emergència, però sí que és important que els coneguis per si mai els necessites. Molt bé, i ara ja saps com fer un aterratge i un enlairament des de la mà i com fer un apagat d'emergència. Així que si t'ha agradat aquest vídeo, aquí en trobaràs un altre que també te pot agradar. Adéu!